Cançons de bandolers i lladres de camí ral. En les èpoques en què només es viatjava a peu, a cavall o en escasses galeres, abundaven els malfactors que tallaven el pas i robaven als caminants i viatgers. Eren el temps dels bandolers i dels lladres de camí ral. Enemics del rei! Enemics del rei! Cadells! Llerros i cadells! Cadells! Llerros i cadells! El rei! El rei? Qui és el rei? Nosaltres!